Els vins escumosos del Penedès fan una segona fermentació a dins l'ampolla, amb els llevats. Aquests llevats estan durant 15 mesos en posició horitzontal en la panxa de l'ampolla. Llavors el que hem de fer és evacuar-los. Hem de deixar aquella ampolla clara perquè si no quedaria el vi tèrbol. Aquest procés de clarit de l'ampolla es fa en uns pupitres, en el qual posem l'ampolla en posició horitzontal i anem donant un octau de volta 2 cops al dia durant 21 dies. Al final d'aquest procés, els llevats queden tots concentrats al coll de l'ampolla i a partir d'aquí és quan podem fer el desgorjat. El sistema de desgorj consisteix en expulsar els llevats concentrats en el coll de l'ampolla. Al sistema tradicional de desgorj aprofitem el moure la bombolla d'aire que hi ha dintre l'ampolla fins al coll perquè a l'obrir-la surten disparats, evacuem els llevats. En aquest moment l'ampolla queda totalment neta i llesta per taponar. Tot està llest per gaudir dels Escumosos Penedès i el seu territori.